Marc, capítol 10, versets 17 al 27. Un home s'acostà corrent, s'agenollà davant de Jesús i li preguntà: Mestre bo, què haig de fer per posseir la vida eterna? Jesús li digué: Per què em dius bo? De bo només n'hi ha un, que és Déu. Ja saps els manaments: no matis, no cometis adulteri, no robis, no acusis ningú falsament, no facis cap frau, honra el pare i la mare. Ell li va dir: Mestre, tot això ho he complert des de jove. Jesús el mirà i el va estimar. Li digué: Només et falta una cosa. Ven tot el que tens i dona-ho als pobres, i tindràs un tresor al cel. Després vine i segueix-me. En sentir aquestes paraules, aquell home va quedar abatut i se n'anà, tot trist, perquè tenia molts béns. Llavors Jesús mirà al seu voltant i digué als seus deixebles: que n'és de difícil per als qui tenen riqueses entrar al regne de Déu. Els deixebles, en sentir aquestes paraules, quedaren molt sorpresos, però Jesús els tornà a dir: Fills meus, que n'és de difícil entrar al regne de Déu. És més fàcil que un camell passi pel forat d'una agulla que no pas que un ric entri al regne de Déu. Ells quedaren encara més desconcertats i es deien els uns als altres: Si és així, qui pot salvar-se? Jesús els mirà i digué: Als homes els és impossible, però no a Déu, perquè Déu ho pot tot.